Aquestes portes han estat tancades des del febrer de 2020. Ara es tornen a obrir per oferir jocs a infants que tenen la mala sort d'estar ingressats. En lots com en Matías, d'un anyet. Me parece súper bien porque así pues no se la pasa tan mal en los días que tengamos que estar aquí. El servei ja té 16 anys de vida, s'ofereix a Son Llàtzer i a Son Espases i té una setantena de voluntàries. En el Zolot el que li volen donar és alegria. Ja que el nen està ingressat a un hospital, pues se li faci més bé l'estada. I aquí tenim juguetes, tenim joc de taula. M'encanta los niños y tengo mucha paciencia. Y juego mucho con ellos, hacemos muchas manualidades, muchas cosas, o sea, a mí me satisface mucho. El període que ha estat tancat aquest espai ha estat feixuc per als menors. De tenir tancada la ciberaula, han d'afegir que els nens no podien sortir de la seva habitació per la situació de l'hospital en general, en la qual se multiplicava per 10, la sensació que tenien els nens d'avorriment, en la qual sempre demanaven avorriment si podien dur juguetes de casa seva, que sempre havia de ser un no per els temes d'higiene i tot el que ens ha dit el Covid, i els nens ho han notat moltíssim. Nahelmi, d'11 anys, ha vist el cel obert just dos dies després d'haver quedat ingressada. Justamente ella me estaba ayer preguntando que es que no hay ningún sitio donde había algunos juegos o algo, pero claro, pensaba que por el tema de COVID de momento están cerrados, pero mira, justo no han tocado hoy que han vuelto a abrir. Sí, han tornat a obrir i amb un missatge ben clar de part de les voluntàries. Quiero animar a todo el mundo, pero especialmente a la gente joven, que dediquen un poquito de tiempo, porque te sientes muy bien de ayudar a los demás y esto es una cadena.